El 2 de juliol es va posar en marxa el reactor 2 de la planta de compostatge, arribant així a la culminació de totes les obres que han portat a completar el complex de tractament i valorització de residus domiciliaris sòlids del Consorci Ribera i Valldigna. El 1989 es va començar a treballar en l'antiga planta de Guadassuar i moltes coses han canviat, fonamentalment la pròpia planta en si, que l'1 de novembre de 2016 va posar en marxa les noves instal·lacions de recepció, pretractament i recuperació de materials. Al juliol de 2019 es va posar en marxa el reactor 1 de compostatge, ja que és mes de juliol el reactor 2, que aconseguirà una reducció del percentatge de rebuig fins al 40%. El complex parla per si mateix, modern, innovador, estètic, simbòlic, inspirador, eficient, net, durador, flexible, amb moltes facetes encara per descobrir i per apropar-se a la gent. Nascut també per a educar, sorprenent i conscienciador. Motiva tothom qui ve, perquè s'adona que les coses estan canviant i no podem defugir la sostenibilitat. Fa 30 anys, l'antiga planta de Guadassuar va ser pionera, un experiment, i conflictiva. Tal vegada aquests enfrontaments es portaren a espavilar-nos i per això estem a l'avantguarda de nou. Avui culminen unes obres que començaren fa poc més de 5 anys, si ho pensem bé, un vertigen, en les que convergien 3 licitacions en una sola concessió, per obra de requis que ens porten a somniar en estar cada vegada més a prop del residu zero. Aspirar a tindre referents en plantes que fan les coses bé, la bona gestió de residus que entren, que aprofiten efectivament tota la tecnologia, la innovació, la bona gestió, etc., per a poder assolir els reptes que són molt ambiciosos, que no solament és del PIR, és, efectivament tenim una direcció general molt ambiciosa i que ha escrit uns objectius molt importants, però que sabeu que a nivell europeu la cosa començarà a accelerar-se d'una manera potent i jo crec que el País Valencià estem preparats perquè tenim aquesta consciència de fer les coses bé. El pressupost de la planta de compostatge, reactors 1 i 2 més la nau d'afinament, és de 13 milions d'euros. S'ha convertit en el model a seguir i ja és un gran referent de gestió de residus a Europa. Es completa també amb aquest segon reactor que ocupa una nau de 2.400 metres quadrats en les quals es permet millorar el procés de compostatge amb una segona fase de maduració complementant l'existent ja en el reactor 1 i permetent obtindre un material bioestabilitzat de major qualitat reduint un 20% el rebús que es genera. Jo crec que és un esforç gran i n'hi ha que reconèixer el vostre esforç i el vostre treball. En total, el complex de residus domèstics de Guadassuar gestiona en l'actualitat 135.000 tones de residus domèstics mesclats donant servei a 325.000 ciutadans de la Ribera Alta, la Ribera Baixa i part de la Valldigna, quasi res. Les seues instal·lacions de gestió de residus i el seu ampli circuit d'educació i sensibilització ambiental, que és una preciositat, l'han convertida en el model a seguir i és ja un gran referent de gestió de residus a tota Europa, perquè assegura el compliment dels ambiciosos objectius de la recuperació de residus domèstics establerts per la Unió Europea. Sense cap dubte, vosaltres sou, integreu en tota la planta tots els inputs necessaris per a saber que hi ha una direcció, és a dir, que hi ha un camí, que hi ha un objectiu i que se pot fer. Vull dir, la política a vegades és l'art de no trobar les solucions, no? Com diuen, salvo quan les trobes i hi ha que intentar que siga el referent que pues bueno, se transmitisca a tots els indrets del País Valencià que sabeu que hi ha moltes circumstàncies complicades en la gestió de residus que encara no han fet aquests processos en els últims anys i que ara hem d'impulsar-los decididament per part del Govern de la Generalitat. El repte més immediat que té és el de trobar un nou abocador entorn de la planta.